és cert que tenim un problema de pressió turística en unes zones determinades de la ciutat i això estem totalment d'acord i que en aquests casos la moratòria és justificada però no entenem el criteri de, que s'ha aplicat d'estendre la de tota la ciutat no, no l'entenem ja ho vam fer explícit amb el seu moment quan ens ho van comunicar i, i és un criteri que mantenim ara mateix les moratòries de Gràcia ciutat vella i poble sec es veuen prolongades quatre mesos per la nova moratòria és a dir partim d'unes moratòries prèvies que es veuen prolongades per una nova moratòria d'un any i les moratòries, normalment, quan es fan, serveixen per redactar alguna figura de planejament. Entenem que és així, ja sigui un POM, un pla especial, una ordenació d'usos, etc. Ara mateix no sabem per què és aquesta moratòria. No, no I la veritat és que no sabem què passarà, però no ho sabem perquè no hi ha precedents. Mai s'ha fet una moratòria d'aquest tipus. Mai. És el primer cop. I ens preguntem si el govern sap què pot passar si tots els afectats podrien arribar a ser una vuitantena, si tots aquests doncs presentessin un contenciós administratiu contra l'Ajuntament. A hores d'ara no sabem quin cost podria tenir això per a la ciutat. Conseqüències clares d'aquesta moratòria. Els professionals implicats en l'elaboració de projectes d'hotels a Barcelona es queden sense feina. Sense. De fet, era l'únic sector que funcionava a nivell d'arquitectura, però ara no tenen feina tampoc. L'impacte econòmic per les cerques públiques, per danys i perjudicis, que previsiblement pot ser molt elevat. La pèrdua d'inversions, com s'ha comentat abans, i de llocs de treball, l'augment de preus i pèrdua de qualitat perquè s'evita la competència. L'augment de l'oferta il·legal, evidentment, perquè si no pots fer-ho legalment, doncs mm, hi ha accions que no s'aturaran i hi haurà increment de l'oferta il·legal. I l'increment de preu de lloguer allà on hi ha vi, habitatges d'ús turístic il·legals. El preu de lloguer a la Barceloneta és molt més elegat, elevat precisament per aquest motiu. Per tant, com creiem que s'ha de fer? Doncs el Consell de Turisme que es va aprovar hauria d'haver sigut la figura primera en qualsevol mesura o decisió que es prengués. Era més lògic fer primer el Consell de Ciutat i després afrontar una moratòria, seria necessària. Cal planificar, creiem que no s'ha fet, malgrat es digui, no s'ha fet i els resultats estan a la vista en els darrers 8 anys, no 4 anys, en els darrers 8 anys. S'ha de contemplar totes les ofertes turístiques. Hi ha hagut un canvi en l'oferta i demanda i això eh, la ciutat s'ha d'actuar. Els plans d'usos, qualsevol decisió que es prengui sobre habitatge d'ús turístic o turisme a Barcelona ha de passar per plans d'usos i creiem, per exemple, que el pla d'usos de Ciutat Vella no és un bon exemple. I per seguir, important, i per això votarem a fort de la proposició, finalment s'ha afegit a aquest punt, per seguir l'oferta turística i legal. Bueno, afortunadament, la iniciativa privada doncs, també ens dona molts llocs de treball a la ciutat i també doncs, eh, durant molts anys ha estat impuls d'un sector econòmic que ha fet que Barcelona pogués aguantar Sincerament, si el govern avui ens hagués dit sí, tenim els informes que acrediten la decisió que hem pres, nosaltres votaríem en contra de la proposició d'acord. Però és que no els tenen. No els tenen, o almenys no ens els han ensenyat, ens els haguéssim pogut donar. Nosaltres canviaríem, canviaríem la posició de vot. Clar, per què no? Per què no ens els han ensenyat? Quin, quin és el problema per poder-los veure? I després, molt important, quin és l'objectiu de la suspensió de llicències? Perquè fer una foto, escolti'm, que vol que li digui, la foto la poden fer en relativa agilitat sense tenir que suspendre llicències en molts punts de la ciutat. Si fem una foto, per què és? Perquè volem fer plans d'usos, barri a barri, districte a districte, podem estar d'acord, però quin és l'objectiu d'això? Perquè tampoc se'ns ha explicat. Hi ha una